I això ho guardem per després. Vale? I això és per llepar. No sigueu així, tio. Comporteu-vos com persones adultes que hauria de ser. Llavors, les mans al pantaló, al pijama. Perquè jo he sortit en pijama. Agafes i li cardes, baixes això, i li cardes així, va, i res, i ja està. Aquest és el tema que us ha semblat. No hem pescat una merda i el sos està molt bé, i així que això en breu plegarem. Tu, que has pescat, tu? Que has pescat?